Hola, sóc la Steffi i això és casa meva. A mi m'encanta i bé, de fet vaig començar competint amb esquí alpí des de ben petita i amb el temps em vaig convertir en entrenadora i bé, suposo que al estar en contacte sempre amb la muntanya doncs vaig descobrir el que realment m'agrada, que és això. I bé, he tingut la sort i l'oportunitat de poder estar a llocs increïbles com la Pica d'Estats, que inexplicablement em va donar per fer uns abdominals a la creu del gim. Ja està, ja està així. Després he estat a la Neto. També al Mont Blanc, per la zona del Monte Rosa, el meu lloc increïble. Vaig estar també pel Matterhorn, que bé, en un dels capítols ja us explicaré la història, que bé, va ser un bon sustet que em vaig endur. Després he estat també a l'Elbrus, que també serà un dels capítols, ja que vaig tindre que anar-hi dos vegades, perquè el primer cop no vam poder fer cim. Després he estat al Kilimanjaro, també. I bé, l'últim, aquest estiu, vaig voltar per Bolívia, per la part dels Andes. I bé, estaré aquí cada setmana per intentar que a través de la meva càmera pugueu viure les meves aventures. I res, espero que em seguiu i ens veiem aviat.